Primer es considera que això era una operació especulativa del Millet i el Montull, cosa que havia estat negat per l'Ajuntament. Es declara que el regidor, el senyor García Bragado, i el gerent, el senyor Massaguer, van ser influïts pel Millet i pel Montull i que, a més, van fer coses en base a aquesta influència. Però, tot i això, es considera que no és suficientment típic per ser condemnats per això. Thank you.